Deixem alienes i avui us vull parlar d'aquest llibre No està escrit a les estrelles d'en John Green. És un llibre que a mi em va apassionar. Les tres nits que vaig estar-lo llegint no podia desenganxar-me de les seves pàgines. És un llibre d'aquests que ara s'anomenen crossover, que vol dir llibres escrits per gent jove, pensant en gent jove, però que també poden interessar a gent que ja no és tan jove. Altres llibres d'aquest estil són L'incident del gos a mitjanit, de Mark Haddon, o El noi del pijama de ratlles, de John Boyd. Aquest llibre, No està escrit a les estrelles, parla de tres joves que tenen càncer. És un llibre dur. El llibre està escrit des de la protagonista i, tot i que és un llibre molt dur i que emociona molt i que en molts moments fa plorar, també és un llibre que resulta divertit, que en molts moments fa riure perquè els personatges i sobretot la protagonista s'expressen amb molta ironia, amb molta intel·ligència, amb molta gràcia. Per exemple, us en llegeixo un fragment. La protagonista li explica a un noi que acaba de conèixer i que després serà molt important a la seva vida el seu càncer i diu: "Vaig fer-li un resum general del meu miracle. Em van diagnosticar càncer de tiroide en fase 4 quan tenia 13 anys. No li vaig dir que em van fer el diagnòstic 3 mesos després que em vingués la regla, a l'estil: enhorabona, ja ets una dona, ja et pots morir. I ens van dir que era incurable." Us el recomano vivament, ara que ve Nadal, em sembla que és un regal magnífic que podeu fer i sobretot si us el feu a vosaltres mateixos o a vosaltres mateixes, us entusiasmarà, no podeu parar de llegir.